Molt lluny d'aquí, hi havia una princesa que jugava tot el dia. Era la reina del hula hop. Eso soy yo. I des de la seva torre esperava un cavaller que volgués jugar amb ella. Un dia va arribar muntat en un cavall, un cavaller de circ. Pobre ja. I quan el cavaller es disposava a saludar la princesa, el cavaller portava un escut i una espasa. I quan es disposava a saludar la princesa va arribar un drac. Va arribar un drac. Un drac molt gran que tenia molta gana i es volia menjar la princesa. Llavors, Sant Jordi, amb el seu escut i la seva espasa, va lluitar contra el drac. Va matar el drac. I de la sang que sortia del drac va sortir una rosa. La rosa de Sant Jordi. Un aplaudiment per aquesta classe que ens han fet la llegenda de Sant Jordi. Gràcies.